Un día más nos encontramos con todos ustedes, los espectadores de Videoluz Televisión, en un nuevo programa de actualidad. Programa que está realizado por los servicios de informativos de Videoluz Televisión y en el cual les ofrecemos amplios reportajes de las noticias más importantes acaecidas de nuestras comarcas. En esta ocasión la noticia se encontraba en la localidad de Biar y hasta allí que el equipo de Videoluz Televisión se desplazó para traerles el reportaje que les vamos a ofrecer en el programa de actualidad de hoy. Un reportaje sobre lo que fue la presentación del CD de música típica valenciana que lleva por nombre Música y Territorio. Una presentación de dicho CD de música valenciana que se realizó el pasado sábado por la tarde en la Casa de Cultura de la localidad de Biar. Tenemos que decir que se ha realizado este CD de música típica valenciana para darle el valor y la importancia que corresponde a dicha música valenciana, a la música de dolçaines y de tabals, la música de esta tierra. Intervinieron en dicha presentación las siguientes personas: José Tomás San Juan, que es el encargado de dicho CD de música en la comarca del Alto Vinalopó. También habló Paco de Domingo, vicepresidente de la Federación Valenciana de Dolçainers y Tabaleters. Y también dirigió unas palabras al público asistente Juan Rastellés, el encargado de dicho CD de música típica valenciana. Nos informaron de varios puntos importantes sobre dicho CD de música valenciana, como por ejemplo que va a ser una colección de 10 CDs que estarán repartidos entre Alicante, Valencia y Castellón. Se realizarán 4 CDs sobre la provincia de Alicante. Se realizarán también 4 CDs más sobre la provincia de Valencia. Y se llevarán a cabo 2 CDs sobre la provincia de Castellón. Todos estos CDs corresponderán o estarán divididos por comarcas. Se calcula que van a hacer una cantidad de 500 unidades. Por lo tanto, ya saben, hay que apoyar a la música valenciana. Hay que ir a adquirir dicho CD de música valenciana que se ha llevado a cabo ya en nuestra comunidad valenciana. Bien, a nosotros ya solo nos queda dejarles con dicho reportaje, con lo que fue la presentación del CD de música valenciana, Música de Territorio, en la localidad de Biar. Que hem estat així tot el dia al peu del canyó i que era un orgull, perquè al final és la colla de la Bassa la Vila el que està fent això. Després, donar-li les gràcies de veres a tots els que heu vingut, primer per vindre i després per aguantar-nos les pressions que han hagut de fer perquè el CD vagi avant. Com ha dit abans, perdoneu si han sigut un poc pesats, però és un projecte de la federació que per culpa de la pandèmia duem un any i mig que no li traiem punta i crec que al final ja mira la llum. El millor és que este és el primer, és el que més ha costat, però és una base molt forta perquè els altres facin el mateix o que puguin millorar-ho. Jo crec que ja no tinc res a dir, ara Paco explicarà el que és el projecte en si del CD i Joan Rà us ensenyarà com ha quedat. Vull dir que és una feina, així darrere n'hi ha molta gent, no són sols les que estem en contacte amb vosaltres, n'hi ha molta gent darrere i vull dir que és una feina molt gran i al final serà una cohesió per tenir-la tots. Així que moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies també per, conforme ha dit José,
per la vostra tasca, la vostra implicació i, el més important, la vostra presència avui així per donar a conèixer a tot el públic, a tota la gent que està via streaming en aquesta presentació del que és el primer CD d'una col·lecció. Música i territori. Més carismàtica, evidentment tradicional, que cada colla té al seu poble. Aquest és l'objecte principal i a partir d'ell fer una col·lecció. Voldríem que fos molt més ampla, però clar, sé que hi ha pobles que tenen molta música, però sempre entre totes segur que podem destacar-ne una que seria, pues, al fi i al cap, l'essència que busquem un poc per a aquesta col·lecció. Pràcticament, després de fer diferents maneres de pensar, a veure com plasmem això, ens han eixit 10 CDs. És una col·lecció que seran 10, les quals van a ser 4 CDs de la província d'Alacant, 4 CDs de la província de València i 2 CDs de Castelló. Pot ser que ens aparega algun més, ojalà, en un principi, si se'ns federen més colles, evidentment les colles entraran en un CD també. L'explicació de com van a ser els CDs van principalment per comarques i n'hi haurà volum que és una comarca, n'hi ha prou colles com per a poder complir un CD. Penso que un CD estem parlant d'aproximadament 78 minuts de música, crec que són, o alguna cosa així. Entonces, n'hi ha CD que abarcarà una comarca només i n'hi haurà CD que hem tingut que posar diverses comarques. Val? Comarques que estiguen una al costat de l'altra, com és el cas d'este primer CD que contem en la comarca de l'Alcoià, el Comtat i l'Alt Vilalopó. Després, la idea nostra d'aquest projecte, ho estàvem comentant abans, pot ser que sigui un projecte a llarg plaç o a curt plaç. Nosaltres voldríem que fos molt més a curt plaç, perquè així estem tots treballant i quan abans totes les colles facin el seu treball, nosaltres podrem, evidentment, avançar moltíssim aquesta feina. Voldríem que isqueren 2 o 3 CDs a l'any, seria ideal. I per això sí que, en nom de la federació i de l'equip que estem darrere, sí que volem que totes les colles siguin conscients de lo que implica això. Val? Volem que l'abans possible pues, poguérem tindre tots tota aquesta connexió. Val? En este primer CD ens hem participen les colles Barxell, la Bassa la Vila, Castell Vermell, el Braçal, el Sogall, la Cordeta, la de Goyà, la Xafigà, Malpasset, el Rebuig i Rudimentari i Pandora. Una vegada més, moltes gràcies per la vostra implicació. Dins de totes les peces que aneu a escoltar, quan tingueu el CD, avui anem a posar-vos 3 perquè les escolteu, no tota sencera, però sí un trosset perquè pugueu veure diferents sonoritats. Com se pot innovar, pensant un poc en el segle XXI en el que estem? Abans se gravava, n'hi ha moltes gravacions fetes d'una dolça en un tabal, no? Eixa part. A dia d'avui aneu a trobar-se en la col·lecció arranjaments en el qual n'hi ha tarotes, n'hi ha tubes, n'hi ha llàmines, n'hi ha veu, n'hi ha peça que està cantada,
que sabem que, per exemple, pues, pot dir una jota té coples i té una lletra que també forma part de la mateixa peça. Se pot innovar un poc i avançar musicalment buscant un espai sonor nou, diferent, en relació a lo que ens implica la música tradicional i fins i tot a les colles en tot el que suposa la nostra tasca. El CD va quedar-se molt, molt interessant i segur que es donarà moltes idees a la resta de colles que estiguin preparant el seu darrer treball. Després també, a nivell de projecte, comentar-vos que en un principi la idea que teníem, que ho hem estat comentant abans també, és de fer per començar una tira de 500 CDs, els quals, evidentment, hi haurà un CD per a cada colla federada, després també per a institucions que col·laboren en la federació, parlem de diputacions, parlem de la conselleria, parlem de l'Institut Valencià de la Música, etcètera, etcètera. Necessitem també saber, a través d'aquest treball, qui voldrà tindre la col·lecció a nivell personal. Si algú a nivell personal vol tindre-la, només té que posar-se en contacte amb nosaltres i així ja podem fer una previsió de quants CDs i en quina tira anem fent en els pròxims CDs. Val? Jo, per la meva part, en un principi, tots en les reunions que hem estat fent i en el projecte que s'envia a totes les colles, tots sou conscients de què és el que busquem en aquest CD. És algo molt important i m'agradaria insistir. Busquem l'essència d'una peça evidentment tradicional, que siga tradicional. No busquem algo que siga, anem a dir, de nova composició, que ens puga fer referència. Busquem un poquetet dir allò d'on venim, allò que és una música pura, una música que diguem, això és del meu poble, això m'ho cantava m'abuelo, esta cançó de Bressol, per exemple, o esta Nadala, així com sempre d'ací, típica d'este poble. Busquem un poquet d'aquest caràcter molt personal que ens apropa a cada un dels pobles i, evidentment, a cada una de les colles que van a fer la seva gravació. Si alguna colla tinguera algun dubte de dir tenim un dubte de què fer en aquesta peça, volem fer alguna cosa, estem tot l'equip per a assessorar, per a tirar una maneta en tot el que pugueu necessitar. Això vaig a per davant, que segur de que se pot treballar conjuntament i anem a aconseguir entre tots una col·lecció que ens marque un punt d'inflexió, no?, entre la música tradicional, que per una part tots sabem que n'hi ha molta aquesta perguense i estem deixant-la una miqueta de costat perquè, pues, per les situacions actuals a nivell socials, a nivells musicals, ens està entrant molt de repertori nou en una riquesa compositiva molt bona, però part d'aquest treball també volem simbolitzar i volem fer present aquesta música, que no se mos perga i que almenys puguem deixar-la enregistrada per a futures generacions. En un principi crec que pràcticament tinc més o menys l'explicació feta. Després, si algú té alguna pregunta o alguna cosa, estarem encantats de contestar. I a continuació, pues, el moment més interessant, no?, que estàvem esperant tots. Val? Pues presentem a Joan Ra Estellers. Ell és el dissenyador, és el que ens va portar tot el disseny també del primer CD que va gravar la Colla Federal per el 20 aniversari i, evidentment, no van dubtar en continuar treballant en ell i en els seus projectes a nivell de lo que són maquetacions i idees per a aquesta col·lecció. I crec que el millor en exposar-vos i explicar-vos què és el que aneu a trobar en cada un dels CDs pues és ell, Joan Ra. Puedo aplaudir-li si voleu, eh?
perquè soc dissenyor, també soc tabalet de tota la vida del Gènesi, i projectes com aquest, la veritat, quan cauen en les mans, els agarren molta estima perquè, això, estic un poc desconnectat d'aquest món, però soc com que em torna a vincular i me porta allò que tant he estimat durant molt de temps i que estime, no? Que és la música tradicional. I res, en les primeres reunions que van tindre, quan me digueren el títol, no? Música i territori, la veritat que el veig acertadíssim. Vaig pensar això, que la música estava clara, no? La dolçaina i el tabal, peces tradicionals, i en veritat la característica que podia fer que cada volum que anaria sent tinguera la seva particularitat era el territori, no? Per aquest motiu vaig pensar com anar texturitzant, per això deixant la llum un poc. El motiu de la terra, no? Som un país que som de secà, som de regadiu, som de costa, som de muntanya, doncs que aquest fos el motiu que anava diferenciant cada volum segons les comarques en les que estem, estudiar un poc quin és això, la particularitat de la terra que tenen al voltant de les seves poblacions i utilitzar-la per al gràfic, no? En aquest cas hem començat perquè vaig entendre la col·lecció per una terra i res, dir que la meva feina és donar-li, és ficar-li envoltori a un projecte i intentar que tingui un concepte, que tingui una estètica i que quede bonic. En aquest cas era bonic el fet de sempre ubicar què és el que anaves a escoltar i on està, no? Aleshores, el plano de les comarques és la primera fulla que trobaràs al llibre i se col·legirà les comarques que participen en aquest CD. En seguida, ficarem una presentació d'un text, però després de les separacions entre comarques, allà agafarem la silueta de la comarca en particular i indicarem les poblacions que participen dins d'aquest apartat. I a partir d'ahir ja anirem trobant el que ho ha anat facilitant, el tema de les fotografies i els textos. I si ja voleu, ja vosaltres ja... Sí, aprofitant una miqueta aquesta primera foto que podeu veure, pràcticament és el que tingui el CD en la mà no se va a limitar només a escoltar una peça gravada per una colla, sinó que pot ser una font importantíssima d'informació, perquè a banda de veure la colla en el seu estat, tocant al carrer, una foto que pot estar vinculada a aquesta activitat musical que té l'agrupació en si, sinó també l'explicació de la peça. Una explicació on vosaltres ens passeu una informació contextualitzada, que és el més important. Aquesta peça se balla en tal festivitat, tal dia a l'any, i representa això, és una peça on crec que aquesta part és importantíssima, que segur que ens va a nutrir a tots d'aquest aprenentatge que va un puntet més enllà del que és estudiar la peça en el nostre instrument. Per això vos dic que intenteu totes les colles remarcar bé el que és l'apartat del text, de lo que és la informació en si de la peça. A part, també el que s'ha buscat en les fotografies que se li ha demanat a la gent és que sigui una fotografia de caràcter festiu, que la colla estigui al carrer, que estigui participant de l'actes. Cada colla ha enviat el que ha volgut, però el que es buscava era això, el tema de que la colla estigui participant en el carrer. Ara veureu les fotos d'alguna.
Vegeu també que, a banda de lo que és la fotografia, el text explicatiu, els logos de les vostres colles també van aparèixer en el llibret. I en aquesta foto que teniu ara mateixa, conforme ha explicat Juanra, cada volum va a tindre pues, el seu disseny a nivell de terra, d'arena, de pedra, depenent de la ubicació, no?, dins del territori que puga tindre. I ara, si vos pareix bé, anem a posar un trosset d'unes tres peces per a que pugueu escoltar-les, val? I veure algunes cosetes de les quals s'han innovat en les gravacions. Podríem començar, per exemple, jo crec que ja que estem així enviant en les cercaviles i polca del rei Baixaró. Tenim la novetat de que està cantada per un cantador. Bé, i l'última xina que vos posem un trosset també, anem a posar el fandango d'Onil. Bé, doncs pues, aixina vos hem posat uns trossets, val, per a que pugueu tindre una xicoteta idea del que va ser este primer CD, que abans de que s'acabi l'any segur que està ja en les vostres mans.
José. Res, pues esperem que després del resultat que dona este, les siguis colles, que el segon CD serà el Vinalopó mitjà, el Baix Vinalopó i el Segura també. Entonces intentarem que a veure si a final d'any podem treure el segon. Ben el resultat este, a veure si la gent s'anima. Moltes gràcies a tots per vindre, de veres, i esperem que vos hagi agradat i quan el tinguem, que el compreu. Bé, doncs moltíssimes gràcies a tots per haver vingut i qualsevol dubte que teniu segur que podeu posar-se en contacte amb qualsevol de nosaltres de la Junta Directiva. Moltes gràcies. Esperamos que todos ustedes, los espectadores de Videoluz Televisión, se hayan podido informar con el reportaje que acaban de ver en el programa de actualidad de esta iniciativa muy valenciana. Por cierto, la realización de un CD de música típica valenciana que lleva por nombre Música de Territorio. Dicho CD de música típica valenciana se presentó el pasado sábado por la tarde en la localidad de Biar, más concretamente su Casa de Cultura. Dicho CD de música valenciana pues se va a realizar para engrandecer, para darle la importancia que tiene a la música típica valenciana, a la música de tabal y de dolçaina, una música que nos acompaña en muchas de las fiestas que se realizan en nuestras localidades. En la presentación de dicho CD pues intervinieron tres personas que fueron José Tomás San Juan, que es el encargado de dicho CD de música típica valenciana en la comarca del Alto Vinalopó. También habló Paco de Domingo, que es el vicepresidente de la Federación Valenciana de Dolçainers y Tabaleters, y también dirigió unas palabras al público asistente Juan Rastellés, encargado de dichos CDs de música típica valenciana. En dicha presentación pues se dieron algunos datos, nos comentaron algunos datos como que dicha colección va a estar compuesta por 10 CDs diferentes, los cuales estarán repartidos en las tres provincias que forman la Comunidad Valenciana, o sea, en Alicante, en Valencia y en Castellón. Hay 4 CDs para la provincia de Alicante, se realizarán 4 CDs más para la provincia de Valencia y se llevarán a cabo 2 CDs para la provincia de Castellón. Estos CDs abarcarán las diferentes comarcas que forman la Comunidad Valenciana y se calcula que se van a realizar unas 500 unidades. Por lo tanto, desde aquí animamos a toda la gente a que apoye la música típica valenciana, nuestra música, comprando dicho CD de música valenciana. CD que lleva por nombre o por título Música de Territorio. Bien, a mí ya solo me queda despedirme de todos ustedes, agradeciéndoles toda su atención. Recordarles que el programa Actualidad está realizado por los servicios informativos de Videoluz Televisión y en el cual les ofrecemos amplios reportajes de las noticias más importantes acaecidas en nuestras localidades. De nuevo, y ahora sí que definitivamente, me despido ya de todos ustedes recordándoles lo que siempre les digo. Videoluz Televisión es su televisión.